Els Cinemes Girona de Barcelona patrocinen aquest espai. Aquest Nadal, anima't a conèixer cases singulars de Barcelona. Visites comentades al Palau Moixó, Casa del Gremi dels Velers, Reial Acadèmia Catalana de Belles Arts de Sant Jordi i moltes altres. Si ets soci, consulta el web per veure els descomptes. Torna el tradicional concert de Nadal a l'Auditori, amb l'Orquestra Filharmònica de Szeged. Si ets soci, aconsegueix les entrades amb un 25% de descompte. Una història que relata la tenebrosa vida d'Enriqueta Martí. Ni tan sols eres bo per desfer-me al llit. A mi em calen homes, més homes que tu. Basada en uns fets reals de principis del segle XX. La vampira del Raval, al Teatre del Raval. Entrades amb un 20% de descompte. Nous cherchons un petit garçon noir. J'ai vu personne. J'ai besoin de nom. Qui sont tes parents? D'où tu viens? El Abre. Estrena el 28 de desembre i preestrena per als socis. ¿A ti? Sí, a mí. Unos versos te ha escrito a ti. Así como suena, aquí lo llevo. El clàssic de Sanchís Sinisterra que narra l'odissea de dos actors durant la Guerra Civil Espanyola. Ai Carmela, a l'Almeria Teatre. Entrades amb un 20% de descompte. Moscou ha infiltrat un talp. És un de 5 homes possibles. Va matar el nostre home a Istanbul. Ha arribat el moment. El Talp. Estrena el 28 de desembre i preestrena per als socis. Es una gorra de cap d'estació. ¿Y de qui és? Del Yayo. Agarre forts, el tren se'n va. Iaios, al Teatre Goya. Amb el carnet del 3C tens un 25% de descompte. Avui, al Club 3C, estrenem una nova iniciativa. Un sopar al Gran Hotel Habana Barcelona acompanyats per una veu prodigiosa i una gran artista. Soy Pasión Vega, que esta noche va a haber una actuación, una cena y una actuación pues muy íntima, muy particular, muy especial, algo que normalmente no suelo hacer, pero que me hace ilusión. Y es a piano, vamos a estrenar algunas de las canciones que forman parte de este disco que se llama Sin Compasión. Y bueno, también habrá alguna sorpresita. Solo sé que estoy perdida en el desastre, toco fondo y sin timón estoy cayendo, me di cuenta. Bueno, havien guanyat el sopar amb la Pasión Vega, que venia després de fer 4 cançons del seu nou disc, i bueno, la veritat és que ha estat fantàstic, tant al sopar com al final de la festa, que bueno, ha sigut magnífic. Jo, sincerament, no sóc un gran seguidor de la Pasión Vega, m'ha agradat molt, com ha cantat, canta espectacular, té una veu espectacular, però vaig pensar, bueno, mira, un sopar gratis, un concertillo així en privat gratis, va, anem a provar el missatge, i m'ha tocat. Un missatge només, Ha sigut el meu aniversari fa poc, i el meu regal d'aniversari han sigut entrades per anar a veure el Coliseu.
I a més això, que si voleguin d'allà, jo no m'ho podia esperar. Jo la veritat és que estic superencantada d'aquesta iniciativa. Tant de bo tingueu més, perquè... Ens toqui o no ens toqui, perquè això... No, és molt maco. Això és sort. Molt bé, ha estat genial. Tot. Vull dir, la gent, tot ha estat, bueno, un 100. Si conduzco para ti, tú me dices dónde y cuándo, y yo te doy 5 minutos. Durante esos 5 minutos soy tuyo, pase lo que pase. No miro lo que haces, ni tampoco llevo pistola. Solo conduzco. Drive, estrena el 28 de desembre i preestrena per als socis. Després de gairebé 2 anys de gira per tot Catalunya, els Gossos volen fer una aturada per treballar en el pròxim disc i fer actuacions a l'estranger. Però abans faran un concert a la Sala Bikini. Si ets soci, no et perdis el directe de Gossos i aconsegueix les entrades a 8 euros. Un any més, el Palau de la Música s'omple dels millors valsos, polques i marxes de Johann Strauss. Gran concert d'any nou al Palau de la Música. Entrades amb un 15% de descompte o com a regal club. Julio Iglesias, l'artista llatí que més discos ha venut en tota la història, ha tornat a cantar i gravar les seves grans cançons en un nou disc. Si ets soci, entra al sorteig de CDs i de tablet Sony. Endinsa't en el bosc de les ombres i descobreix, juntament amb Samuel i Marta Blink, tots els secrets que amaga el seu interior. Shadow Forest, el bosque de les sombres. Si ets soci, aconsegueix-lo amb un 5% de descompte. No me encuentro en el espejo cuando deje de ser yo. I ara, Pasión Vega ens parlarà del seu últim disc, Por Compasión. Me ha nublado la razón. Bueno, es un disco muy abierto, ¿no? Con sonidos muy naturales, con sonidos muy terrenales. Un disco muy sencillo, pero lleno de muchísimo mensaje. Es un disco del que estoy muy orgullosa, muy contenta, muy ecléctico, muy mestizo, donde hay una mezcla de ritmos desde habanera a bolero, pasando por canciones más pop, fado, coplas por bulería, hay de todo. Yo con el nombre que llevo, Pasión por bandera, no puedo hacer nada a medias tintas, ¿no? Entonces es un disco muy, valga la redundancia, muy pasional, lleno de historias que tocan, ¿no? Y yo sobre todo me dedico a esto pues para emocionar a la gente, para mover lo que hay dentro de nosotros, todas esas sensaciones, ¿no? Hablando de todas las formas de entender el amor, de maneras de entender la vida y todo con la intención de emocionar al que nos escucha. Muy en serio te lo digo. Entra al club i surt. Per saber-ho tot, en tot moment, 3c.cat. Els cinemes Girona de Barcelona han patrocinat aquest espai.